vaig inspirar en el calaix de sastre del bar de Maldà, que explicava que uns mariners havien cremat un figuró a la platja i la cofreria de Sant Anastasi va recollir aquesta idea per portar a un altre nivell la festivitat de, i la tradició de cremar el dimoni. Llavors vaig pensar que recuperar aquests orígens era una proposta interessant i bueno, va agradar i finalment vaig guanyar. Així que vaig dibuixar pues, això, un dimoni mariner en representació d'això. Un cop la idea estava clara, que era això d'enfocar-ho cap als mariners i tal, bueno, els esbossos es fan a mà, vas canviant expressions a la cara, la posició del cos, bueno, les característiques d'un dimoni com les banyes o com vols que sigui, i un cop ja m'ha agradat el disseny definitiu, jo el digitalitzo, bueno, el passo, l'escanejo i el passo per Photoshop i el pinto des d'allà, per si l'he d'ampliar o això, la resolució és més bona. I ja està en DIN A3, que és el que demanaven, i els colors, bueno, mariners i vermell del dimoni. Doncs, curricularment un avenç, perquè he estudiat il·lustració i és el premi més reconegut que he tingut. I després pues, formar part de la història de Badalona, que també és molt important per mi i em fa molta il·lusió. Vaig intentar, dins del que podia per horari d'això, seguir bastant el procés de construcció amb el Ramon. I bueno, impressionant, perquè clar, la meva mida era pràcticament com el cap, o el cap encara més gran que jo, i anava veient com l'anaven construint, com l'anaven pintant, tot de fusta per dins, és molt espectacular. I després com el construïen amb la grua, com el anaven muntant. I bueno, al final veure el cremar, que fa il·lusió, però jo vaig plorar moltíssim. Em van convidar a veure'l des del balcó, però jo preferia estar amb els meus amics, que tampoc podien pujar molts. Llavors em vaig quedar a baix, just aquí a Roca i Pi, i res, em vaig pujar en un banc de peu i el vaig veure perfectament. Amb la música i tot, molt emotiu. No. Sabia que hi havia el concurs i tal, però no ho sé, no m'hi havia presentat mai. I de fet va venir la meva tieta amb el díptic, va, presenta-t'hi nena, que no sé què. I al final, pues mira, li va alegrar molt saber que a més s'havia guanyat, o sigui que... Doncs jo sabia que volia estudiar allà i a més il·lustració des de bastant petita, a més la meva tieta també havia estudiat allà disseny i bueno, sabia que hi havia l'especialització d'il·lustració i dibuixar és una cosa que sempre m'ha agradat moltíssim i crec que se'm dona bé. I res, em vaig formar durant 3 anys més al projecte final, que va ser un any més, durant 4 anys, en diferents tècniques de pintura, de dibuix, explorar referents i molt positiva, la veritat, vaig aprendre molt, amb bons professors i bons companys. I bueno, m'agradaria fer material didàctic per infants, llavors ara estic acabant la carrera o el grau d'educació infantil, llavors tinc una mica de les dues per intentar juntar-ho i fer material didàctic per infants. Cercaviles m'agraden i la crema del dimoni, que és molt espectacular. Sobretot m'agrada molt que sigui un piro musical, perquè la música sempre ajuda a vivenciar-ho tot més i emocionar-te més, i és el que més destacaria.